CaixaBank patrocina els esports. La manresana Meritxell Ferrer s'ha proclamat campiona d'Espanya de natació sincronitzada en el campionat júnior. Per aconseguir aquest campionat de natació artística, la Meritxell va haver de superar les rutines tècniques que es van fer la setmana passada. S'hi va haver de sumar la rutina lliure d'aquest cap de setmana. Després d'aquestes dues proves, Meritxell Ferrer ha estat la nedadora artística més ben valorada per aconseguir la medalla d'or en els seus exercicis de solo. Meritxell Ferrer també va participar en la modalitat d'equip, aconseguint la medalla de bronze, mentre que en duet va ocupar la quarta posició. Meritxell Ferrer, que va començar a practicar natació artística al Club Natació Manresa, ara milita a les files del Club Natació Sabadell i és una de les nedadores amb més clara projecció internacional. I és que la natació artística Manresa es va fent poc a poc un lloc en l'esport de la ciutat. Enguany, l'equip infantil del Club Natació Manresa va aconseguir la tercera posició al Campionat d'Espanya de Natació. CaixaBank ha patrocinat els esports.